boires, humitat alta, però també a primera hora ruixats, la majoria davant del mar. Veiem aquí, a la sortida de sol des de Calella, els ruixats que descarregaven mar endins. Sí que de nit i matinada han caigut aquests 12 litres a Tarragona, el 6 del Vendrell, 4 a l'Arboç, per tant, estones han arribat a fregar la mateixa línia de la costa. Però així és com despuntava el dia amb aquestes nuvolades que es fotografiaven des de terra cap a mar. També des de l'Observatori Fabra es veien les cortines d'aigua davant de la costa de Barcelona i aquesta cortina d'aigua també, en aquest cas, des de Lloret de Mar. Sortida i posta de sol. Des de 2 punts del territori ha sortit el sol a Platja d'Aro quan passaven 6 minuts de 2:15 del matí, quan faltava un minut per 3:15 ho ha fet des de Rasquera i es pondrà entre 2:15 i 3:45 de la tarda amb aquesta lluna minvant situada avui al 70%. Aquesta entrada d'aire més càlid i, a més amb nuvolositat durant la nit i matinada ha fet que hàgim tingut un matí una miqueta més suau que no pas ahir. La temperatura no ha baixat tant. Mínimes de 16-17 graus, per exemple, a Barcelona o a Tarragona, 15 a Sitges o a Mataró. Cap a Ponent i Catalunya Central també la temperatura ha quedat una miqueta més alta que no pas ahir, per tant, aquestes mínimes de 10 graus a Moià, Pradell de Sió, a Lleida, només els valors més baixos a alta muntanya o a les zones més enclotades del Pirineu, els 0 graus de Sartascan o també els 0 graus d'Isòvol. Aquesta tarda tindrem augment dels núvols. Hem tingut algunes clarianes durant el matí migdia, costa, comarques interiors, però la nuvolositat anirà en augment de cara a la tarda vespre, sobretot cap al terç oest. Per tant, a la costa i al prelitoral encara mantindrem aquest cel a estones mig ennuvolat. La temperatura avui una miqueta més baixa que ahir. Igualment, els valors més alts arribaran als 22-23 graus. I sí que a la tarda, gairebé a darrera hora, hi pot haver alguna gota que es deixi escapar, més probable cap a aquest sector, cap al vessant sud del Pirineu. A la resta augmentarà la nuvolositat, però sense precipitació. I aquesta setmana serà més moguda, per tant, aniran arribant fronts. Demà el primer no serà molt actiu, però sí que anirà augmentant la inestabilitat per aquest sector, cap al terç oest. Demà al matí la cota neu situada cap als 2.400 metres, cap a mig matí pot haver alguna primera precipitació en aquest sector, vessant sud sobretot. A la resta, força núvols, bandes de núvols alts i prims, algunes boires matinals, i serà de cara a la tarda quan el front avançarà una miqueta més, d'oest a est. Per tant, avançarà una mica la precipitació, sobretot cap a aquest sector del terç oest, cap a Ponent, cap a l'interior de les Terres de l'Ebre, alguna gota arribant cap a la Catalunya central. Seran precipitacions febles en conjunt, una miqueta més abundants i significatives cap al vessant sud. I a la tarda també la cota de neu tirarà cap avall. Per tant, demà a la tarda la cota de neu situada cap a aquests 2.200 metres. Pel que fa a les temperatures, no variaran gaire. I, com dèiem, aquesta setmana serà moguda. Per tant, esperem aquest front més actiu que arribaria entre dijous i divendres. Això, sens dubte, és molt bona notícia.